On són les meves dents? Diuen que els ratolins són bruts, que vivim envoltats de porqueria i que només pensam en cercar menjar per qualsevol banda. Però això no és així. La meva família i jo vivim tranquil·lament a un arbre del camp que està a devora el teu poble. Sí. Estem envoltats de plantes i flors. I venen a veure moltes baies i les papagones més guapes del món. I som molt nets. No aturam de fer-nos nets els uns amb els altres. Ai, hola! Me diuen Ratolina. Ja tinc 3 mesos, així que prest aniré a escola. I quan sigui gran, mon pare i ma mare m'han dit que podré anar a viure amb la meva família en el poble. I així aprendré coses noves. De moment he d'anar alerta amb les moixes salvatges. Un dia que passejava amb mon pare en vaig veure un. Ens vàrem amagar un forat d'un tronc i mentre el moix no deixava de ficar la pota. Mon pare i jo vàrem sortir per l'altre costat. Quines rialles vàrem fer aquell dia. Ratolina, ja és de dia. Hora d'anar a dormir, que quan es faci de nit serà el teu primer dia d'escola. A la fi, és de nit. Primer dia de classe. Encara que sempre se m'aferren els llençols, avui m'he aixecat un bot. M'he vestit i m'he pentinat els bigots sense ajuda de ningú. He begut un tassó de llet i m'he empassat un bossi de formatge amb un tros i no res. Ai, els meus amics ja són aquí! Per Anton, en Cito, na Rati i en Ratín també és el seu primer dia d'escola i estan tan emocionats com jo. Tornau prest, abans de que es faci de dia, va dir mon pare. En Ratín és el meu millor amic. És molt bromista i divertit, encara que a vegades les seves bromes són un poc pesades. Fins i tot sa mare l'obliga d'un picarol a la gorra per sentir-lo quan se li costa per darrere que li vol fer una de les seves bromes. La Rati és una rata de biblioteca, petita de tamany, però de gran cervell. Té 3 mesos com jo, però sap més que un ratolí de 6. Gairebé no dorm i es passa part del dia observant la natura en lloc de descansar. Per una rata tan vaga com jo és molt difícil d'entendre. En Cito és molt presumit, sempre va molt ben vestit. La seva predina li fa els abrics. És un ratolí molt respectuós i és el més amable que conec. De gran, vol anar a estudiar a la ciutat. Anton és gran i fort, pateix de gana permanent, però és perquè té l'olfacte molt desenvolupat i sense les olors de qualsevol aliment a metres de distància. Avui a l'escola, la mestra ratona ens ha explicat que hi ha molt d'animals perillosos. A l'hora del pati hem jugat a descobrir aliments amagats. Clar, sense mirar, només ensumant. I ja sabeu qui ha guanyat. Pues sí, Anton ha estat el millor. A la mitjanit ha sonat la campana. Hora de tornar cap a casa. Qui s'atreveix a pujar en aquell tronc? Va dir en Ratín. Jo no puc, duc un abric nou, va dir en Cito. Jo tinc molta gana, tinc ganes d'arribar a casa, va dir el meu amic Tom. Sabeu que és molt probable que caiguem? Va dir en Rati. Ja sabeu que jo som més vaga que el barranc dalt, però m'agraden molt els reptes. I què vaig fer? M'hi vaig enfilar. Mirau, també ja sé fer gimnàsia. Ai, ajuda, que caic, ai. Patapamba. Quina malada m'he fet. Ratolina, t'has fet mal? No ploris, va dir en Cito. Jo t'ajudaré a aixecar-te. No t'assustis, però no tens dents. Me vaig posar més trista que mai. En Rati va anar a cercar una lupa de l'escola i va començar a cercar a les totes. Però per més voltes que vàrem fer, no hi va haver manera de trobar ses dents. Crec que haurem de començar a pensar un plan B. Prova amb els meus botons! Els me va oferir en Cito, però me'ls vaig provar i eren massa grossos.
Anton me va deixar un bocinet de pa. Quan els vaig tenir tot col·locats, se varen desfer tots en la saliva. Na Rati va trobar unes pedres, però tenien massa terra. I en Ratin me va dir que provàs amb unes branquetes, però quan vaig tancar la boca se varen espanyar totes. Així que vaig tornar a ca nostra, sense dents i sense res. A damunt la taula, quan vaig arribar, hi havia pastanaga, poma, rem i formatge, les coses que més m'agraden en aquest món, i sense dents no vaig poder menjar res. Així que me'n vaig anar a dormir amb la panxa buida. A l'escola no m'atrevia a xerrar, perquè sense dents no m'entenien. Però la mestra Ratona em va dir que no em preocupés, que les dents me tornarien a sortir. Però passaven els dies i les dents no sortien. Cada dia m'anava a dormir amb un tassó de llet i res més. Ratolina, com estàs? Papà, no tinc ganes de veure ningú. Ve-te'n, he tingut una idea. Posa't un jersei negre i vine. Quina sorpresa que vaig tenir quan vaig veure tots els meus amics vestits de negre i amb unes bosses. Mon pare va tenir la genial idea d'anar a cercar les dents que els hi queden als infants del poble. El poble estava un poc enfora, més enfora que l'escola, i havien de fer via, perquè quasi era hora de fer-se de dia. A la fi, vàrem arribar a ses cases. Aquí hem d'anar molt alerta. Estem al món real i ens poden trobar molts de perills. I quan pujàvem per la façana, es va posar a ploure. Oh, no, el meu abric nou! Va dir en Cito. No volia que se banyés, però les habitacions eren a dalt, i així que varen haver de pujar unes escales ben altes. En Cito no feia més que protestar perquè s'havia banyat el seu abric. 1, 2 i 3. Entre tots varen poder obrir la porta. Ja érem de dins. Xxxt! Hem de fer silenci. Ja ha sortit el sol i ben aviat l'infant d'aquesta habitació es despertarà. On és en Ratin? Ai! Perdoneu! No volia fer renau! Crec que m'enduré aquest objecte tan estrany. Deixa tot això, que hem de pujar al llit. Vàrem aconseguir pujar al llit. Però on era en Ton? Oh, perdoneu, és que he trobat aquest formatge davall al llit i com que no he dinat abans de partir, pues ara tenia molta gana. Va ser en aquell moment que vaig començar a tirar xispes d'enfadada que estava. En Cito, que si s'abric nou. En Rati, jugant. La Rati, en els seus descobriments. En Ton, pensant en el menjar. I jo sense dents. Els vaig convidar tots a que se n'anassin i tornassin cap a casa seva. Que això ja seguia mon pare i jo a cercar totes les dents. Amb ajuda de mon pare, vaig poder pujar fins al llit i ficar-me davall el coixí. I vaig trobar la dent. N'hi havia una. Quina olor de llet que feia. Mon pare li va deixar un dels nostres petits tresors que trobaven tirats per en terra. Vàrem visitar un parell de nins i nines més abans de tornar a casa nostra. No sabíem quines dents serien de la meva mida. Havíem d'anar provant. Me'n vaig anar a dormir ben trista, perquè havia estat molt exigent amb els meus amics. I mon pare me va dir: No et preocupis, filla, els amics són amics. No vaig dormir molt bé, però quan es va fer de nit em vaig despertar amb moltes ganes de veure els meus amics. Oh, m'han sortit unes dents noves! Mamà, papà, tinc unes dents noves! Me varen dir que m'havia de dur la bossa de dents cap a l'escola, que la mestra Ratona sabria que havia de fer amb elles. Que trist era fer el camí de l'escola tota sola. Em vaig trobar els meus amics pel camí. Tornaven del poble amb bosses plenes de dents per jo. Tenia raó mon pare. Els amics són els amics. La mestra Ratona ens va dir que les dents podien servir per construir objectes. Com que jo ja no les havia de menester, que ja m'havien sortit les meves, potser així varen començar. En Ton va fabricar una cadira. En Cito i na Ratin varen fer un banquet. En Ratin i jo varen fer una taula. I la mestra va dir
que les podríem repartir als ratolins pobres. Des d'aquell dia vàrem aprofitar aquelles dents per fer mobles pels nostres veïnats. I així ha estat. La història de les meves dents, que catacric, catacrac, fins aquí s'ha acabat. I si vos ha agradat, una rialla vos haurà quedat.